amb el Parlament del president executiu de la Junta Local Fallera, Bernardo Garrigós Carlos. Autoritats, falleres majors i guards d'honor, falleres majors i president, falleres i fallers, veïnes i veïns, molt bon dia a totes i a tots. Una vegada més, és un orgull per a mi estar al capdavant d'aquest col·lectiu faller i junt a vosaltres continuar remant en la mateixa direcció perquè tot isca bé i de la millor manera possible. Vull desitjar-vos que aquestes falles 2022 siguin les de la il·lusió i l'alegria, així com les de la unió i la força que hem fet tots per continuar endavant. Gràcies per no deixar de caure a la vostra comissió en els moments més dolents, per ser un exemple de responsabilitat i així, encoratjats, ens esperen unes falles molt especials. Seran les falles de les abraçades i dels besos pendents. Vull desitjar a totes les comissions falleres de Sueca, el Perelló i Marina Barraquetes, que gaudiu al màxim de totes les activitats programades, sempre amb molta positivitat, demostrant al món sencer que les falles estem més vives que mai, perquè les falleres i els fallers som un motor viu que treballem, que valem, fins i tot en les adversitats, per traure endavant la nostra benvolguda festa. Vull agrair a tots els membres de la Junta Local Fallera l'esforç, el treball i el compromís demostrat per reprendre l'activitat fallera sempre dins de les possibilitats i sense perdre mai l'esperança, la il·lusió i l'alegria. Gràcies, companys. Gràcies a la col·laboració. Gràcies a la col·laboració dels ajuntaments de Sueca, el Perelló i el Marín de Barraquetes, sempre davant per la continuïtat de les falles i recolzant-nos. Estem molt agraïts de treballar colze a colze per seguir celebrant unes falles dignes i merescudes. No puc acabar sense nomenar a les nostres màximes representants, Helena i Alicia, i a les seues corts d'honor, que un any més es acompanyaran en aquestes falles i donar-vos les gràcies per la vostra paciència, que és infinita. No pareu de somriure i contagiar-nos a tots les vostres il·lusions i ganes de falles. Deixeu que la festa fallera ens inunde de goig i de vida a totes i a tots i que els ninots impacients, després de tan llarga espera, puguen prendre els carrers omplint-nos de color, sàtira i molta, molta alegria. Ens vegem en falles, una forta abraçada. Llarga vida a les falles i visca les falles de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes. A continuació, és el torn del senyor alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca, Dimas Vázquez d'Espanya. Molt bon dia a totes i tots, falleres, fallers, veïnes, veïns, falleres majors, corts d'honor, Junta Local Fallera. Com a alcalde em sent molt feliç de poder dirigir-vos unes paraules en un acte tan important per a la nostra festa com és la crida. Enguany, des del doble significat que pot tindre aquest acte, i no sols perquè suposa l'inici de les festes de les falles, que també, sinó que a més pot significar, i sempre des de la prudència, que podem estar caminant tots junts cap a una certa normalitat progressiva, la qual es pot permetre il·lusionar-nos amb una celebració josefina en el proper mes de març, molt diferent a la que fèrem en setembre passat. I passet a passet, més semblant al que la festa de les falles es tenia a totes i tots acostumats.
des del nostre ajuntament hem estat sempre al costat del col·lectiu faller per col·laborar en tot el necessari perquè la nostra festa poguera suportar de la millor manera possible una situació més que complicada. Per aquest mateix motiu, també voldria felicitar a tot el col·lectiu faller de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes, perquè amb el vostre entusiasme, treball, perseverància i responsabilitat, també heu col·laborat perquè avui estiguem així, a les portes d'una celebració que fa tan sols unes setmanes es vislumbrava prou complicada. També voldria en aquesta crida mostrar el nostre reconeixement des de l'Ajuntament a tots aquests professionals que amb el seu esforç aconsegueixen dia a dia que puguem celebrar la millor festa del món, reconeguda com a patrimoni cultural i material de la humanitat. M'estic referint, com no podia ser d'altra manera, als artistes fallers, indumentaristes, músics, floristes, pirotècnics, imatge personal i un llarg etcètera. Així com a cadascun de les falleres i fallers que amb les seues quotes aconsegueixen dotar d'oxigen perquè la nostra festa puga sortejar obstacles com el que encara estem vivint. El meu reconeixement també a representants de cada comissió i a aquestes falleres majors de cada falla. I com no, a les nostres falleres majors, Alicia i Elena, així com a les seues cors d'honor, camisa llum, que irradien i aquesta sonrisa que sempre ha estat a les seues cares, ens ha ajudat a oblidar per moments tota la dificultat que ens envoltava. Ja només per això es mereixen de tots vosaltres un fort aplaudiment. Com a alcalde i com a representant de tots els regidors, tras de que en el proper mes de març puguem complir tots junts el tan alenat somni de viure unes festes en tota la seva plenitud. Unes festes en pau, amb germanor, solidàries, en les quals predomina la responsabilitat, el seny, però al mateix temps també la emoció, la diversió i l'harmonia. Si tots nosaltres posem de la nostra part, de segur que la tornada a una normalitat podrà ser una realitat abans. Falleres i fallers, amigues i amics, ara ja toca gaudir d'aquesta oportunitat per viure unes falles exemplars, on cada carrer i cada racó de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes s'omplirà de música, d'art, d'olor a pólvora i de molts desitjos complits. Avui, com tots sabeu, comença tot altra vegada. Avui torna a ser el principi de la nostra festa. En l'atmosfera es respira ja l'ambient faller. Per fi estem ja en falles. Que visquen les falles de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes. Moltes gràcies i a gaudir! I arriba el moment més esperat d'aquest acte. Primerament donarem la paraula a la fallera major infantil i a continuació a la fallera major de Sueca. Ja que normalment la crida es fa en el nostre preciós ajuntament.
i aquest any no s'ha pogut fer allí. Avui hem vingut ací a encendre el Pont d'Eixida de les Falles, la nostra festa més estimada. Eixa festa que ens fa alçar-nos a les 7 del matí i estar feliços. Eixa festa que es treballa durant tot l'any pels fallers. En aquests últims anys hem tingut que retrasar-la per culpa d'aquesta pandèmia, la qual ens ha llevat a molta gent important. Però les falles ens tenen que reconfortar amb el seu foc sagrador, eixe foc que acabarà el dia de la neu amb aquests monuments que tant de temps han estat guardats. Les falles ens faran mitigar el mal que ha creat aquesta pandèmia, però avui no hem vingut a estar tristos, avui hem vingut a celebrar les falles, a tornar a sentir, a tornar a olorar aquesta pólvora que tant ens enamora, a tornar a sentir el tacte de les nostres terres, a tornar a les falles són un motor econòmic,
una àmplia gastronomia i moltes més coses que ens admeteix el món fallero. Nosaltres, els xiquets fallers, seguim quedant al nostre sentit, ja que també són rellevants en aquest món. I de fet, aquesta festa, el dia de demà, serà nostra. Som patrimoni material de la humanitat! Cotetes, com descriureu-vos? Em falten paraules per a definir-vos. Sou les personetes més peculiars, meravelloses, de lo que és, que he conegut. Els somriures que tant havíeu estat guardant, per fi tornen a brillar, ja que avui es proclama la festa que tant hem esperat. Els carrers m'han contat que desitgen que 4.180 falleres i fallers deixem l'empremta de la diversió en cada pas, bot i ball que donem sobre l'asfalt. Els instruments ja no aguanten en silenci. Les seues notes han de sonar. Carpes, casals i els seus voltants estan impacients per tornar a ser territori de coets i fum de paelles. Finestres i balcons desitgen tornar al seu paper de simples espectadors. Places, encreuaments i trams de carrer anhelen ser reserva de planta. La pólvora ens està esperant. I és que pareu atenció, perquè la nostra terreta ens necessita. Necessita de la diversió de la falla Che Collons. Necessita de la innovació de la falla Xúquer. Necessita de la valentia de la falla Via del Material.
necesita de la autenticidad de la falla plaza del Ayuntamiento. Necesita de la tradición de la falla Verge de Sales. Necesita del art de la falla Mercat. De la cultura de la falla El Portal. De la familiaridad de la falla El Perelló Troy Flama. De la fuerza de la falla Sol y Tarongers. Necesita del calor de la falla Poble Vell. De la solidaridad de la falla Ronda del País Valencià. De la elegancia de la falla Avinguda 18 de Juliol. De la vitalidad de la falla Sucro. Ahora sí. De la generosidad de la falla Avinguda de España. De la llum de la falla Plaza Cervantes. Y com no, de la experiencia de la falla Ronda Bernat Aliño. Y no, no es una definición para cada comisión, es la suma del que todos junts som y aportem. Porque si alguna cosa han tret a la llum les falles virtuals, les falles no falles y les falles del sí y del no, es que les nostres falles sols ho són quan estem tots, quan ens emocionem junts, quan els nostres batets són un. Quan les nostres xarangues unides formen la perfecta melodia. Quan els nostres banderins s'ajunten formant un bonic quadre de colors i les nostres regines inspiren germanor. Quan la suma dels nostres passos són el millor passacarrer, quan les nostres cavalcades del Ninot són expressió de diversitat i la nostra particular visita de cortesia sempre té una anècdota que contar. Però sobretot, quan des d'ací vos mire i sent orgull de formar part de la història que junts estem creant, perquè sí, falleres i fallers, Sueca, El Perelló i Marell de Barraquetes, som falles. Però també som el resultat de la creativitat de l'artista faller, la resistència de pirotècniques, la força i la feina de tècnics i electricistes, les dolces mans d'indumentaristes, la dedicació dels floristes, el suport dels ajuntaments, la tolerància del poble no faller, les matinades de perruqueres i perruquers, la passió de maquilladores i maquilladors. Sí, la nostra festa porta el cor, l'ànima i l'esforç de milers de gens que durant anys han lluitat fort per fer-nos brillar. I ara és la nostra oportunitat de donar-los l'abraçada que tant han necessitat. Aquestes falles van per elles i per ells, però també per nosaltres, que ens les hem guanyat, i com no, per al món sencer. Donem a Sueca, El Perelló i Marell de Barraquetes el que estan esperant. La millor manera d'honorar els nostres avantpassats i sembrar un infinit futur a la nostra festa és engrandir-la en el present. Creem unes falles sense precedents que no deixen indiferent. És cosa de falleres i fallers i ho fareu molt bé. És hora de mirar cap a eixes falles de carrer, les d'abraçar-nos per celebrar, les de visitar casals
y anar a viure les falles a la mar. Pero sobre todo, es hora de superarnos, de reinventarnos y dejarnos portar cap a eixes falles on els sentiments alçaran el ninot central. Tenim moltes coses que cremar. I ara sí, ja ha plegat el moment de Junts per Història. Cridem el Ja estem en falles més fort que mai s'haja cridat. Fem vibrar les ones del vent amb tanta intensitat que el so del nostre crit aplegue al món sencer. I fem saber a tot organisme vivent que les falles 2022 no són negociables, són nostres i són ara. Porteu els estandards al cel i formem un sol so. Sentiu el tremolor, són les nostres veus cridant fort al vent que assueca el Perelló i Marenc de Barraquetes. Ja estem en falles! I les falleres de Sueca, el Perelló i Marenc de Barraquetes. I visquen per sempre les nostres falles! Bernardo Garrigós, el president de Junta Local Fallera de Sueca, el Perelló i el Mareny. Ja han començat les falles a Sueca i ens agradaria la primera impressió. Moltes ganes de viure ja les falles. Sí, hem agradat el dia ideal, en un horatge de luxe, i ja era hora. Ja era hora que poguérem estar a treballar, encara que sigui de moment en mascareta, però ja era hora que poguérem tornar a gaudir de lo que són les falles, de lo que és la festa, i a tope ja. Ja anem a tope a intentar fer tot, vamos, ara, després veurem les autoritats sanitàries que ens manaran, possiblement fins a la setmana que ve, que ja ens diran coses, però jo crec que serà ja quasi unes falles en normalitat, no absoluta, però quasi en absoluta normalitat, perquè ja toca, ja, no sé, jo no soc epidemiòleg, però crec que sí que ho farem.
¿Y quins actes estan programats per gaudir de les falles d'aquest any? Pues tenim molts actes, com sempre, ja van... Tenim programats els actes de normal, llevat d'un de xiquets que és la mascleta dels cinc sentits, que no sabem si la farem o no, però, per exemple, la setmana que ve ja és el ral·li, l'altra setmana les paelles, el que passa és que les paelles sí que l'anem a fer-les en un format reduït. El concurs de paelles que fem, que patrocina Ricard en el recinte de concerts de 2.000, 3.000 persones, és inviable de moment encara, l'any que ve suposem que sí que es podrà, i anem a fer només les de concurs, davant del Casal Jove faran les de concurs, seguís patrocinant Ricard, però allà estaran només els que participen. Faran les paelles i se'ls enduran a la seva casa i tal. El Sant Demà ja, diumenge, dia 27, farem el lliurament en el Centre Cultural Albert i Baldoví de les espigues d'or que donem la Junta Local, les majors de 60 anys, i els bunyols de brillants, i a partir d'ahir ja va tot. El dia 5 la cabalgata de ninot, el dia 6 la cabalgata de ninot infantil, i tot el que en principi esperem que ens deixin fer en pràcticament, ja et dic, quasi absoluta normalitat. Tens la càmera de Festa en Festa, convida tot el món que vulgui vindre a Sueca, al Perelló i al Mareny, per a viure aquestes falles 2022. Per supost, tant. Jo d'ací faig una crida a tot el món que vulgui vindre, totes les persones que vulguin gaudir de les falles de Sueca, el Perelló i Mareny de Barraquetes. Són falles centenàries, són patrimoni material de la humanitat, són falles patrimoni declarades bé d'interès turístic i bé d'interès cultural de la Comunitat Valenciana, i aleshores està tot el món que pugui vindre, que vulgui passar per Sueca, que així sempre acollim a tots amb molta cordialitat. Moltes gràcies. Ens trobem amb Dimas Vázquez, l'alcalde de Sueca. Ens agradaria que ens contarés de Festa en Festa com heu viscut aquest dia de crida. Doncs la veritat és que és un dia de crida molt especial. Un dia en el qual, després de tot el que hem passat arreu del món, vull poder fer una crida ja presencial com aquesta, encara que per les situacions del Saló de Ples de l'Ajuntament, que el tenim pates per amunt pel tema de les obres, no hem pogut fer allí la crida tradicional, però l'hem fet així, a este pati de les Escoles Públiques Cervantes. I la veritat és que és una crida molt especial. Jo penso que tant per la gent que es vist de Fallero com per la gent que viu les falles com a valencià, perquè és que és una festa tan nostra que jo, inclús parlant-te i dalt, hi ha hagut alguns moments que notava que des de l'emoció de dir les coses teixien del cor, no? Per tant, aquesta pistoleta d'eixida que hem pegat avui així al pati de Cervantes, també m'agradaria que servira per a que sigui aquest pas que necessitem tots i desitgem tots per a aquesta normalitat tan anhelada de fa temps, però també ens tocarà treballar a nosaltres un poc des d'aquesta responsabilitat individual, des d'aquesta prudència, però també hi ha que divertir-se, per supostíssim, però hi ha que entre tots col·laborar perquè aquest procés que busquem tots i que volem viure ja tots altra vegada puga vindre el més ràpid possible. De l'altra manera, el que farem serà enlentir-ho, complicar-ho i això, no? Nosaltres pensem, els responsables públics, que deguem fomentar la festa, però al mateix temps fer una crida al seny i a la responsabilitat. I per tant, ens ho podem passar bé, podem fer unes falles molt diferents i molt més millors que les que farem en setembre, i des de l'Ajuntament de Sueca se posaran tots els recursos i tota la il·lusió per a que així siga. Ens trobem amb Gemma Navarro, la regidora de festes de l'Ajuntament de Sueca, i ens agradaria que ens contarés un poc, ja estem en falles, i d'ací a març, quins actes espereu? Pues bueno, ja era hora, no? Ja era hora que estiguem en falles. La veritat que ha sigut una pausa massa estesa en el temps, precisa, però bueno, pues és també el que ens ha fet carregar-nos de més força, més il·lusió i portar ara tot endavant, perquè aquestes falles 2022 pareix que ja siguin de nou les de la nova normalitat, no? Això és que tant desitjàvem. I molta il·lusió, moltes ganes, molt de treball, molt d'esforç per part de totes les comissions, per part de tot el desplegament que també fa l'Ajuntament a l'hora de col·laborar en les festes de les falles, i bueno, en ganes de que isca tot bé i sobretot que ho gaudisca el col·lectiu faller i la resta del poble. Moltes gràcies.